per fi! Ja ha arribat! És el dia, per fi! Bona nit! Som al Santiago Bernabéu, on d'aquí uns moments tindrà lloc l'esdeveniment més important des de la creació de la Terra. I en tots dos, el protagonista va ser el mateix, Nostre Senyor Pep Guardiola. I aquí arriba un dels primers aficionats culers. Sembla que ha celebrat la victòria molt abans d'hora. No fa gaire bona cara. Senyor, creu que el Madrid es presentarà al partit o es quedarà plorant a casa, com sempre? Senyor? Aquest clàssic el guanyarà el Madrid, plogui o nevi, perquè el Barça últimament no juga res. Vinga, un segon, nois. Pep, ha marxat ja? Sí, tranquil, el Mourinho ja no hi és. Pots passar. Atenció, un moment. Encara queden 69 punts en joc. Queda molta lliga per davant i els títols ja sabem que no es guanyen al desembre. Però si no guanyem, estem fora! Morts! Caput! Tranquil, míster, home. No cal posar-se nerviosos. Al Bernabéu guanyem sempre. Deies alguna cosa, Xavi? Pucha la weá al Valdés, weón. Puta la weá, weón. M'entendí? Vinga, nois, hem de donar la volta al partit. Doncs vinga, va! Va, vinga. Y recuerda que si marcamos Vendora, pero Vendora, y no nos expulsan a nadie, créeme, somos un equipo imparable. Mira que en sap de ficar el dit a l'ull com vol, eh? M'ho diràs a mi. Ja hi som! Quina gran cagada de Valdés! Aquest noi és més dolent que un mal de ventre. Que torni Zubiferreta! Adéu a la Lliga! Ja podem plegar! La fi del cicle en tota regla! Però què farà Guardiola? Defensa de 3? Això és un suïcidi futbolístic. Ara segur que el Real Madrid ens torna la maneta. Guardiola, dimissió! Sí, i si algú està pensant en la Champions, que se n'oblidi. Sí, però el que interessa és no baixar a segona. Sí, però el que interessa és no baixar a segona. Som-hi! Perdona, jo no volia, Tito, jo no... Alexis, xuta! Gol! ¡Hombre! ¡Fuerza, Barca! Gol! Mister, canta. Pucha la weá, weón. Pero ¿por qué no lo celebran? Metí un gol al Madrid. Fue un gol bien lindo, ¿no? Sí, com el de l'any passat del Messi o els del Ronaldinho, o aquell que vaig marcar jo així, amb la cama, us en recordeu? La verdad es que sí. ¿Y tantos goles le marcaron al Madrid? Fa 3 anys van guanyar 2-6. ¿En serio? No te creo, weón. ¡Árbitro! ¡Esto es falta de Messi! ¡Como una casa! ¡Como una casa! No, como 2 casas. ¡Como un rascacielos! ¡Esto es tarjeta amarilla y expulsión! Sí, tarjeta amarilla. No, roja. ¡Expulsión! De todas maneras, nosotros estamos a 40 o 50 metros. Quizás el árbitro lo ha visto mejor. Sí, tienes razón. El árbitro estaba ahí. Entonces, ¿no crees que es tarjeta? No, yo creo que ni lo toca, vamos. Pues yo creo que sí que es tarjeta. Clarísima, de libro. ¡Expulsión! ¡Expulsión! Caranca, no sé lo que haría sin tus opiniones. Bueno, venga, vamos a protestar un poco más. Protesta, venga. ¡Oh! ¡Casa! ¡Rascacielos! ¡Amarilla! ¡Roja! S'ha tirat! Portem 5 minuts a la segona part i tot i aquest miserable empat, Guardiola continua sense dimitir. Quina vergonya! Però jo mateix acabaré amb aquesta intolerable situació. Ara no, Jordi Grau, que no veus que estic ocupat, home? No sóc el Jordi Grau, sóc el Zombi Grau. Mort, comandante! No! Ara ningú recordarà el meu dit a l'ull. Tornaré a ser un ningú. Pep, et trobes bé?
Sí, estic bé. Com? No pot ser! S'hauria d'estar convertint en zombi. Aquest costarà més de treure de la banqueta que Louis Van Gaal. És oblidat que tinc això. A més de fer que m'acaronin els estels, també em protegeix dels zombis. Per molta medalla que tinguis, no podràs guanyar mai amb aquesta merdosa defensa de 3. Ah, no? No. Mira, Gol! Com ha buscat Xavi la cama de Marcelo? Visca el Barça! Cristiano podrit! Ja estic curat! Gràcies al savi de Sant Pedó ja puc tornar a gaudir de la grandiloqüència d'aquest Barça, només comparable amb l'enorme fastigositat del Madrid. potser l'havia d'haver deixat tal com estava, no? Visca el Barça! Aquest és l'1-2, segur que remuntem! Visca! ¿Dónde está la pelotita? ¿Dónde está la pelotita? ¿Dónde está la pelotita? Ya no está. No lo entiendo. Llevamos más de medio programa del Cracovia y casi ni he salido. Pues claro, ¿cómo quieres que se te vea en el programa si no se te vio en el partido? Y además, mira, te están silbando, mira, mira. Me silban porque me tienen envidia. ¿Ah, sí? ¿Envidia de qué? ¿De haber fallado 2 goles? ¿O de perder siempre contra el Barça? ¿O quizás envidia de no marcar en los partidos importantes? A este paso pronto vas a ser un vagato. No, eso no. Antes feo que barato. Ay, siempre lo vacilo en los clásicos, la verdad es que sí. Nois, quin viatge més distès ens espera cap a Tòquio, eh? Mai un vol tallar m'havia causat tanta joia, la veritat és que sí. Don Andrés, tens raó com sempre, perquè em penso passar tot el viatge preguntant-vos pels vostres secrets més íntims. No pararé fins a saber la talla dels vostres calçotets. Ja veureu que ens ho passarem molt bé! Ens ho passarem molt bé! Ens ho passarem molt bé! Amb el comandante, amb el Puyol, amb el Xavi, amb tots! Ens ho pa... És com... Sayonara, Madrid! Cap a Japó!